Familia, muy buenas. Pues anem a presentar avui el top 5 de picaeta en l'esmorzar. En el top 5, cacau de collaret. La veritat que te té entretès hasta que te duen el bocadillo. No fa massa gràcia granar-lo, però per això un top 5 ben merescut. Top 4, l'ensalà. Tomàquet talladeta, encisam, ceba... Per a qui l'agrade, un espectacle. I per a qui no, pues seguiu el top. En el top 3, si pica l'entrar, pica l'eixir. Viteig. La veritat que no per a tots els gustos, però per al que els agrada el picant, una molt bona acció. Top 2, així ja mos clavem en faena. Olives. Damunt n'hi ha de 1000 tipus, xafaes, sevillanes... I top 1 i medalla d'or. No podia faltar el cacau fregit. És com una versió millorada del cacau de collaret. Ja preparaet, en sabor pot estar especiat, deliciós. A mi m'encanta. Insuperable. Així que res, família, este ha sigut el nostre top 5 de picaeta en l'esmorzar. Si teniu algun plat del que també sou fan, com poden ser braves o inclús uns boqueronets o uns calamarets, deixeu-mos-los en comentaris i li peguem una ulla.